Dos detinguts a Holanda per emprar presumptament el pesticida fipronil en el manco 150 granges avícoles del país. Segons Facua, ja són 13 els països afectats. A Espanya, i a Balears en concret, la infecció no ha arribat i s'han pres totes les precaucions. El govern confirma que a les Balears no s'ha detectat cap lot infectat i reitera que a través de la xarxa europea de seguretat alimentària es troba constantment informat. L'executiu balear recorda que es va bloquejar la producció al lloc d'origen, identificat i retirat els lots infectats. La defensa de consumidors i usuaris exigeix transparència a les autoritats. I en el cas de que ja s'hagués arribat a la població, pues informar la població, com s'ha fet altres vegades quan hi ha hagut altres alertes. En aquests moments no podem parlar d'un risc zero, però sí podem parlar d'un risc molt baix de que aquests ous contaminats arribin a Balears.